Em dic Xavier Escrivà, artista pintor, i dic pintor perquè la pintura m'ha dut a fer el que estic fent i m'agrada doncs, continuar pensant que hi ha camins encara per explorar dins el món de la pintura i això és el que m'interessa, veure la forma que pot prendre la pintura avui en dia. El treball que presento aquí a la Canònica de Santa Maria de Vilabertran es titula Somnis pictòrics. De fet, el títol de l'exposició dels dos es diu Nit i somni, i això em va inspirar molt a l'hora de concebre el projecte, perquè vaig veure que l'espai, amb una càrrega històrica molt forta, no tenia cap mena de ganes de conquerir-lo ni envair-lo amb la disposició de les meves escultures d'una manera tradicional, i vaig dir, no ens en sortirem per aquest camí, i vaig pensar que la millor manera, precisament basant-me en aquesta idea de nit i somni, considerar l'espai de la Canònica com si fos la nit i crear una escenografia pròpia que fos el somni. I aquesta escenografia en forma d'un embolcall de fusta, que és una passarel·la, un recorregut, em permet fer una cohabitació, una convivència altrament impossible de les obres que hi presento, perquè són obres molt diverses, unes més definides, altres més obertes, més tancades, més hermètiques, més, vull dir, intuïtives, més elaborades. Totes són molt difícils de fer cohabitar. I amb aquest espai més aviat petit, paradoxalment, cohabiten d'una manera millor, com si fos un somni, que és una espècie de bombolla, espai temporal, en què tot és possible. I aquí m'he trobat més còmode amb aquest petit espai de fer-les conviure que en disposar-les d'una manera més així, tradicional, diguem-ne. Doncs no, les peces que presento aquí, bé, no és com la vida, no? La invitació de l'exposició ha caigut en aquest moment i m'enganxa en aquest moment. No, no és un projecte específic, al contrari, he volgut presentar, com explicar-te, com paradigmes de les meves obres, que siguin com un mostrari de tots els aspectes que pot prendre el meu llenguatge artístic. No són una sèrie, al contrari, m'atreviria a dir que són formes molt marcades i sovint gairebé difícils de fer conviure conjuntament. I això em feia il·lusió, aquest aspecte una mica de presències una mica discordants entre elles.